El passat cap de setmana, Sant Julià del Llor i Bonmatí va celebrar la Festa Major i entre les activitats es va portar a terme per primer cop un concurs de pesca infantil i un concurs de pesca magnètica pels més menuts, organitzat per la Societat de Pescadors Esportiu d'Anglès i Comarca, juntament amb l'Ajuntament. Alhora, l'acte més tradicional de la Diada va ser el concurs de pesca sènior, el qual va aplegar a 34 participants. La jornada de pesca amb els petits la vam celebrar a una bassa privada de Sant Julià de Ramis i els grans a la zona del Ter de la part de Girona. El lloc que ens posen sempre i com ens esperen està molt bé. El que passa que aquest any les captures pues, no han set gaire. Els canvis de temps, l'aigua freda, pues, no han tingut gaires captures, però bueno, en global podem dir que ha anat molt i molt bé. I els guanyadors d'aquest concurs va ser per primer lloc va ser per en Carles Bernada, el segon per en Jaume Jordà i el tercer per un veterano que és l'Enric Pujol Ras. Però el guanyador va tenir un lot molt guapo de l'Ajuntament, que va entregar l'Helena, la senyora alcaldessa, i en què va tots els participants, a partir d'aquí, van tenir un premi de triar. Espatlles, hi havia espatlles de porc, hi havia lots de productes dels comerciants de Bonmatí, que ens van ajudar molt i des d'aquí donar-los les gràcies molt sinceres. La falta de pluja ens ha afectat en alguna zona, no en totes. En alguna zona, a les Gorgues, encara hi tenim aigua, hi ha zones que sí que no tenim aigua, teníem un llac que anàvem a pescar que no hi podem anar perquè està mig sec, i ens afecta relativament, ens ha afectat no gaire, però bueno, una mica. Aquesta activitat és molt positiva per tots. Vale? Al final és tradicional, és tradició, és un concurs que portem molts anys fent-lo i que esperem que es continuï fent durant molts anys més. I jo m'hi sento molt identificat perquè també soc pescador, vale? També vaig participar i m'aporta molt bons records. Al final és una activitat que la gent s'ho té que passar bé, són activitats que estan enfocades per la gent del poble, i que ho disfrutin. I és així. Des de la Societat de Pescadors Esportiu d'Anglès i Comarca lluiten per poder mantenir viu aquest esport tan tradicional a la zona. Per això expliquen que han de reinventar-se per animar la gent a participar promovent activitats a municipis de la zona. Això els hi permet anunciar-se i poder crear lligams forts entre els municipis salvatans per continuar mantenint la pesca esportiva.